L'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'avís groc per calor a les illes i els problemes de sequera s'agreugen. Les restriccions en el consum són molt estrictes a la Serra de Tramuntana, fins al punt que castellencs han tallat ja l'aigua a un vasí per fer-ne un mal ús. Els ajuntaments demanen la col·laboració ciutadana. Anem en directe a Banyalbufar, amb en Toni Boades. Bon dia. Aquí, en aquest municipi, els hotelers també han decidit donar un cop de mà. Bon dia, doncs així és. Aquí a Banyalbufar, els hotelers, els grans consumidors d'aigua durant els mesos d'estiu, han decidit tallar el subministrament d'aigua de la xarxa i comprar-la directament, un fet que ha ajudat i molt a recuperar els recursos hídrics, les reserves hídrics del municipi. De tota manera, però, l'Ajuntament va aprovar un ban municipal on prohibeix l'ús de l'aigua de la xarxa si no és única i exclusivament pel consum humà. Entre les restriccions, per exemple, no omplir les piscines, no regar horts ni jardins o fins i tot no rentar el cotxe amb aigua de la xarxa. Segons ha explicat el batlle, aquestes mesures han funcionat i molt, i tot i que han de continuar subministrant aigua amb camions cisterna a diari, el consum ha minvat. Com dèieu, però, Banyalbufar no és l'únic poble de la Serra de Tramuntana que té problemes amb la sequera. Procurant alerta, és a dir, l'aigua de dutxar mal en ple per vàter després. Tenien dos banyos i n'han condemnat un. I són pocs, però mos arreglam amb un. No han hagut de sancionar ningú, perquè jo crec que tothom és conscient quan té un problema d'aquestes característiques de lo que mos estan jugant, que o jugam tots en el mateix camp o si no, no jugam, si no tenim aigua. A Estellans, l'Ajuntament ha tallat el subministrament a un veïnat de sòl rústic que feia un mal ús de l'aigua. La brigada municipal controla que només se'n consumeixin 300 litres al dia per habitatge i 4 metres cúbits mensuals per plaça turística. Aquest municipi s'ha vist obligat a comprar aigua per completar el cabal insuficient de la font. Però des de la setmana passada s'ha notat l'efecte de les mesures d'estalvi i s'ha reduït la compra. A Valldemossa, el batlle també ha promulgat un ban que marca un límit de consum de 36 tones per habitatge urbà durant 3 mesos. També es prohibeix regar i omplir piscines. A Deià, els veïnars de les zones rústiques no tenen aigua corrent. L'Ajuntament els va tallar el subministrament a finals de juny, quan es va veure obligat a comprar camions d'aigua perquè el pou ja no duia el cabal suficient. És una mica el que mos marca la llei. Una vegada que nosaltres començam a comprar camions, la llei estipula que tu tens un dèficit de recurs i que has de subministrar a la població urbana, per tant, els rústics se'ls hi talla. El consistori ha prohibit a través d'un ban omplir piscines i regar jardins i obliga que l'aigua corrent s'usi exclusivament per a consum humà. A Calallonga i Rocallisa, a Santa Eulària des Riu, està prohibit efectuar noves captacions a les reserves hídriques, excepte per abastir la població, per la generació d'energia geotèrmica i per sanejar els dipòsits contra incendis. Són les mesures temporals imposades pel govern balear quan el mes passat va decidir aprovar el decret de sequera a Eivissa. En aquell moment, el darrer balanç del mes de maig parlava d'unes reserves hídriques al 41% de la seva capacitat. Un mes després, aquesta xifra havia baixat fins al 24%, la pitjor dada del segle. En contrapunt, a Formentera no està prevista cap restricció aquest estiu. Les seves reserves es troben al 94%.